Cruïlla de camins i de rius, doncs de la confluència de les aigües del Montseny i del Congost hi neix el Besòs. Montmeló és un petit municipi del sud del Vallès Oriental. Acull en el seu si bona part del circuit de Barcelona-Catalunya, cosa que l'ha fet conegut arreu del món. Té també un extraordinari patrimoni cultural que poca gent coneix. Doncs començarem aquest recorregut per Montmeló a dalt del turó de Cantacó, on podem trobar el Mons Observans, un jaciment arqueològic catalogat com a bé cultural d'interès nacional. A més, aquest punt és molt important per entendre tot el procés de romanització que va patir aquest territori en el segle II abans de Crist. Ens trobem als Pous de Glaç de Montmeló, coneguts amb el nom dels Pous del Duc o els Pous de la Casa Gran. En el Vallès Oriental va ser força habitual el negoci de la producció de gel a partir del segle XVII, i Montmeló no va ser una excepció. Sento que el sol avui surt per mi. Doncs ens trobem al Museu Municipal de Montmeló, un equipament de l'Ajuntament de Montmeló, inaugurat l'any 1998 i ubicat a l'antiga casa de Can Cavaller, una casa construïda l'any 1920 amb un estil arquitectònic a cavall entre el modernisme i el noucentisme. El principal objectiu del Museu Municipal de Montmeló és l'estudi, la difusió i la posada en valor de tot el gran patrimoni que tenim al nostre municipi, tant pel que fa l'arqueologia com pel que fa la història. El que has de sentir, sempre el teu abast per tu. A prop de ti viu. Ara ens trobem a Can Campanyà, més conegut en el municipi com La Torreta, possiblement la primera construcció de tipologia modernista del municipi. Es tracta d'una gran casa d'estiueig d'una família benestant de Barcelona. Montmeló va ser un dels punts favorits pels estiuejants degut a la proximitat a la gran capital, a tindre un entorn natural privilegiat i a estar molt ben comunicat gràcies a la xarxa ferroviària. Tot això que heu vist fins ara no és res més que un petit tast de tot el ric patrimoni arqueològic, arquitectònic i històric que podeu trobar al municipi de Montmeló. Si el voleu conèixer del tot, veniu, us hi esperem.